Ei, molt bones a tots, aquí has trucat en el tercer episodi del viatge especial Minecraftià. Com veieu, ja he aconseguit un bloc d'or. Si recordeu, és l'or que vaig trobar al planeta Venus, i com veieu, ja he construït el pont fins al planeta Mercuri i seguidament del Sol. Així que vinga, som-hi. La fantàstica lluna i el planeta Mar, que d'aquí poc anirem, el següent episodi ja, sí! Vinga, som-hi! Vaig preparat per tot, així que... endavant! Ah, ara... Tin, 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 tin. Vinga, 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 vinga! Feos. Corre, corre, corre. Ui, si sé que se'm gasta ràpid la barra de menjar. Va, ràpid. Hauria de col·locar rails, però com si no tinc material? Espero no matar-me. Ah, bueno, mira, mitja vida, no està malament, no? Bueno, pues... ja hem arribat. Anem a deixar la nostra marca. Hala. Ui! Bueno, què tenim per aquí? Per començar anem a col·locar això. Anem a col·locar pedra. Auch. Les escaletes. Ja estem? Sí. Vale. Crec que em faltarà escala, així que trauré aquesta. Aviam, anem a fer-ho bé. Aquí i aquí. I ara en fico dos. Aquí i aquí. Ala, perfecte. Sí. Bueno, pues anem a agafar recursos. Argila. Més argila. Espero no trobar-me cap monstre raro. Home, Mercuri, ho dubto molt, però bueno... Oh, això per mi! Vale. Anem a forada. Aviam, aquí anem a fer una escala. Fuig d'aquí! Cago en l'hòstia. Vale. És que hi ha animals per aquí. Cago en l'hòstia. Vale, crec que no hi ha ningú. Bueno, però almenys tenim ferro ja. Va, amb una mica de sort potser ja puc fer el... aquí hi ha un excés de ferro. Crec que això és el nucli del planeta. Crec, eh? No, no ho sé, després miraré si és o no és. Miraré a la Wikipèdia. No, la Wikipèdia no, la Viquipèdia. Fuix, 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 fuix. Feo, estava allà amagat. Ei. Vale, amb això ja he aconseguit el... amb això definitivament ja he aconseguit el bloc. El bloc de ferro. Així que, un altre objectiu completat. Crec que... ah, val, ens hauríem forat això. El que hauria de mirar seria si hi ha algun baúl o alguna cosa, perquè em faria... allà em sé trobem bé. Ara, per començar aniré fins a la part de baix del planeta, que hi ha arribat, per cert. Clar, és que és molt petit. Aviam. Anem a fora de per aquí. Senyor baúl.
Val, no hauria... Ah, no, sí, sí que puc foradar per aquí, no? Sí. No, no hauria d'haver foradat. Bueno, col·loquem això aquí. Val, ara sí que puc foradar. A veure, anem a fer un forat per aquí. Aquest és l'últim. Vale, perfecte, una miqueta de llum. Tiri-tin-tin-tin-tin. Bueno, crec que això a vosaltres no us interessarà si trobo baúl o no, així que em ficaré d'allò. Em ficaré a excavar i tallaré aquí. Oh, diamant! Doncs bueno, ja he trobat aquí el baúl amb la llana gris clar, ja n'he agafat un parell i gràcies a un seguidor que l'he fet cas i ho faré. Aquí he trobat el diamant, he construït aquí el forn i el banc de treball per poder-me fer un pic de ferro. I crec que abans havia vist ferro per aquí, així que a dalt, així que l'aniré a buscar. Crec que estava allà a la punta. Puja aquí. Ahà, aquí estaves tu. Tu, això fora, i això també fora. Pic de ferro. Collons, així que... Epa. Tiriri, una miqueta més d'argila per fer maó. Potser ens farà falta. I crec que ja està, no? No, no. Que jo sàpiga. Bueno, anem a fotre un forat aquí. Aviam. Vale, aquí és on he estat jo, que era el nucli del planeta. Ja ho he comprovat. I no hi ha res. Vale, ara... hauré de pujar. Val, pues... Mercuri està complert i com que ha sigut molt curt crec que aniré cap al sol i endavant. Si hi ha un baúl, una de dos, o està dins, bueno, millor això. Si està dins, si no... Hòsties! Fuix, fuix! Hòstia, quin susto. Em fa l'efecte que està dalt, crec, llavors com pujo? Aviam. Uf. Vale. Val, perquè veig ja un més d'una capa. Home, si aquella... Val, o sigui que aquí darrere sí que hi ha lava, o sigui que aquí puc picar tranquil, que no em passarà res. Opa-li. Hòstia, aquí darrere hi haurà... A veure... Preparat per... Ah, doncs pues no. Que raro. Aviam. Hop. Val, cap aquí, cap aquí, cap aquí, cap aquí, cap aquí, cap aquí. Ahà! Primer de tot. Ala, ja està marcat. Ja han anat a taronja. Ja tenim un altre objectiu. I agafo 6 i amb la butxaqueta. Aviam, anem a comprovar. Perquè potser hi ha un secret aquí dins, perquè qui sap. No. No, l'aventura al sol crec que ha acabat aquí. Ara aniré... ara aniré cap al planeta Terra i col·locaré els objectius. Així que fins ara. Bé, ja estic arribant. Tanquem la porteta que s'està fent de nit. I vinga, som-hi. Anem a col·locar els objectius. Aviam, per començar tinc la taronja. La taronja va aquí. La taronja era de... Ah, sí, la taronja era del sol. I la gris clar... Gris, gris clar, aquí. Claca. Vale, llavors ens farà falta... Vale... El bloc de ferro, que crec que són de 9, no? Anem al forn i anem a col·locar. Toc, toc.
aquí. El diamant aquí. A veure, què més? Va, tot això ja està. Ah, sí, necessitava fer cartes, que ja tinc el material. A veure, crec que en fem 3, no? Pues amb un cartell ja fem suficient. Va, bueno, mira, anem a fer una volta. Mentre es va fent això. Aviam. Aquest era del sol, no? Sí, sol. Aquest era mercuri. I el bloc de ferro, vale, anem-lo a buscar ara. Estima de lluna. I, vale, ara. Ai, on vaig? 6, hosti, quina... Odio les esperes. Nyam, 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 nyam. Mentre es fa temps... Bueno, mira, així el vídeo dura més. No, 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 va, vinga, nou, el nou, el nou, el nou. Ràpid. Que la gent espera. Vale. Aquí, aquí... Tarat, bloc de ferro. Espasa aquí fora. Corre, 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 corre. Anem a ficar un altre objectiu. Ara. Tirin, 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 tirin. Aquí hauré de col·locar... Bloc de ferro. Plaf. I això és... del ferro de mercuri. Bien. Bueno, pues un altre objectiu complet. Anem a... ja em ficaré a agafar les síndries, a tallar la fusta i tot. I el pròxim ets tu, Planeta Mar, que per lo que estic veient, Endermans... Bueno, però perquè és de nit, però... Endermans, esquelets, zombis... Ui, com em divertiré tirant-los pel planeta. Juajaja. Bueno, pues... anem a fer... Ui! Hòstia, quin fail. M'encanta el llit. Bueno, pues gent, fins aquí a l'episodi número 3 i ens tornem a veure en el pròxim vídeo. Adeu!